Las 7 y 2 minutos de la tarde comenzamos la tertulia. Hoy es martes 22 de noviembre. Gracias a la gente que nos sigue por las redes sociales de Castellón Información y Villarreal Información y también a la gente que nos sigue a través de la televisión de Castellón, Televisión de Villarreal y Televisión de Sport. A control són els Roberto Bojado, les habla Chimo Tirado. Xavi, trinco, bona vesprada. Bona vesprada, Chimo. Tu i ja comencem, yeah. oh, Bueno, és és lo que n'hi no Mira, <laughs> venint la gent, si pot vindre. Eh, Xavi, estem en un moment complicat, si vols parlem un poc al principi de la guerra d'Ucrània, perquè és una situació molt compl molt complicada, Ahir estàvem parlant de que s'arriba l'hivern, ara totes les organitzacions diuen que que pot en el fred que n'hi ha sense calefacció pot ser un, un drama la gent que viu allí com veus tu, és que això és una situació molt complicada Sí, tenim per un costat eh, la situació humanitària de, de, la gent que, de la gent que està vivint allí que, que realment Clar. està en, una, en unes condicions límit no? avui veia jo imatges de Gerson que és l'última ciutat que estem plantejant-se que plantejant-se la perquè és impossible mantenir la gent en aquestes condicions i agrupar-la en algun lloc, i realment és un drama humanitari d'un grau realment im, important, no? I e, e, m'imagino que en l'ajuda d'Europa pues, se podrà pal·liar, però realment és una situació que per l'època que estem, a, a principis del segle XXI, i països de pues, i un, i un cert nivell de, de, de nivell econòmic i social pues, pues tenen aquesta situació no? i això i ho tenim al costat de casa no? és una situació es que, això, és es el problema. que tenim així al costat no? Que, que no ens donen compte però és una situació pues, realment molt greu no? i per una altra banda està pues, el, el, la guerra en si sí, no? i i, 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 i què passarà en guerra, no? I tot lo que mos està afectant a nosaltres, que pareix ser que estem en una espècie d'impas, perquè pareix ser que la gasolina, està controlada, el preu del gas, el preu de la llum, que era lo que nos eh ens va afectar tant el el hiver passat, pues doncs pareix que està en una situació estanbaix, no sé, si serà per al tema del temps, que tenim un bon temps i, i això està fent que no consumim tant de combustible eh, però mos està, gràcies a això encara mos està, mos està respectant un poc esta, esta crisi, no? però realment se pot plantejar una crisi humanitària molt greu en, en, en Ucrània, i per suposat que, que Europa crec que és l'única sortida que hi ha per poder per poder aguantar-los i que realment pues, pues, puguen resistir allí, perquè les condicions que estan vivint realment té molt de mèrit viure en aquestes condicions i tota la gent que s'ha quedat i no abandonar el país, no? o aquesta gent que se veia en Gerson que està dominada per es, per els russos, anava a dir els soviètics, no, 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 no <laughs> en, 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 com són d'una altra època, nosaltres ja, i i que està dominat i tal, i ara pareix que està bombardejant per vengar-se d'alguna manera de la gent que s'havia quedat Xavi, que la gent que s'havia quedat allà. Diuen allí. que quasi dos milions de persones eh, necessiten ajuda humanitària, eh? Dos milions sí, són moltes persones. Que són I això és el 40% de la gent que viu eh, eh, junt a la zona de, del conflicte, que són moltes persones. allà dos són millors. dos milions. milions de persones que se tenen que atendre. Home, la veritat és que les organitzacions internacionals estan acostumbrades a, a, a treballar i ajudar en aquest tipus de temes. No? Jo crec que, que com a mínim la subsistència i unes mínimes condicions tindrà el que passa, que el que és increïble és que això continuï i no, i no se solucione d'una vegada per totes, que el problema és que no se veu ninguna eixi d'una guerra que al final pareix ser que l'únic interès que té Rússia és l'ocupació territorial, ocupar un territori per qüestions de seguretat pròpia i ja està, però no s'acaba d'entendre massa bé el, el que per unes terres i un territori en aquesta època pugui haver una guerra i un conflicte i tant, no? s'haver pogut solventar d'una altra manera, entenc jo. A més, eh, jo crec que el, el principal problema és que el president de, de Rússia eh, i se fan de protagonisme que vol i se fan de grandesa que vol està arrasant en, en Ucrània de moment i el que vol és que la Unió Europea se, des, se desmorone que cadascú vagi a la seva perquè, claro, això crea tensions també de la Unió Europea n'hi ha països que ja no que des del principi no estaven tan a favor de, d'Ucrània, de, que se, de que se feren coses de l'OTAN, sinó que i això és el que hi vol, un poc que es perga força la, la Unió Europea. Que sí, ha... això és el que pensava al principi, que Europa actuaria, és la primera vegada que actua de forma, en un conflicte internacional actua de forma unitària, perquè moltes vegades per això cada país europeu tirava, o se dividia en els països i el tiraven en un sentit o en un altre i en aquest sentit, fins i tot Itàlia que, que ara canvia de govern i tal, des del principi també a pesar del, del govern neofeixista que s'ha instal·lat en Itàlia també segueix la mateixa línia de la Unió Europea jo crec que això és la principal força que té Europa i, i, i el principal recolzament també que té, que té Ucraïna per a, per a mantenir la seva integritat eh, territorial. La veritat és que si ens diuen que estaríem com, es, com està Ucrania en aquest moment, no ens ho creuríem, perquè pensàvem que Rússia eh, d'alguna manera es arrasaria en quatre dies i arribaria a Ucrania. Això és el que ens pensàvem. Mos pensàvem tot I resulta que que el león no es fiero tant com lo pintan que diuen, no, i al final pues ha que retirar a la costa del riu eh i del Dieper i mantindre ahí una situació de i jo no sé, jo crec que quan més dure, jo crec que serà pitjor per a, per a Rússia, perquè serà el país que més va patir, perquè s'ho de enviar eh reservistes i i gent que no és professional a la guerra i tal, jo crec que això li va suposar un desgast que no sé fins a quin punt, quan més dur el conflicte, jo crec que va ser pitjor per a, per a Rússia. Xavi, ja, tu que eres professional de, de l'educació i especialista en aquests temes, que, eh, no veus també que n'hi ha una situació molt delicada en la zona de Rússia fronterera en Europa, en tots aquests dos països que antes eren de l'antiga Unió Soviètica i ara se van separar i són independents, ahí n'hi ha un cal de, de cultiu que Rússia... Ells volen ser europeus tots, que volen entrar en la OTAN... Però eh, tot... volen ser, perquè no volen saber ser res de Rússia? és això... la reacció contra ells, no? Tota la zona de Lituània, Estònia i tots aquests països que tradicionalment sempre ha tingut conflictes i van pertenèixer a la Unió Soviètica perquè sí o sí van ser, van ser d'alguna manera dominats per ells però realment ningú vol estar dominat. Si, si Rússia fora si Rússia fora un país democràtic, però realment veuen en Rússia una gran potència que es va oprimir. Si fos un règim democràtic, pues, doncs a lo millor tindrien un una altra forma de veure o una altra forma de plantejar les relacions en ell, però veuen que, que el que, volen és, d'alguna manera, ocupar tots els països. tots estan molt atemoritzats i per això tots, tots han en entrat a la OTAN. No crec que quedi ja pràcticament en ningú país per entrar, de tots els del límit. No? perquè volen garantir la seva llibertat i la seva, la seva independència front a un país que realment pareix que hagi tornat cent anys darrere a l'imperialisme dels arts en comptes d'avançar cap a, a la modernitat i el sistema és democràtic i no solament des del punt de vista democràtic sinó també des del punt de vista social i des dels drets humans no? que se veu un retrocés ahir molt important a principis del, del segle XXI però jo crec que això a la llarga anirà en detriment de, perquè en detriment de Rússia i al final jo crec que el poble al final d'alguna manera se, se revelarà davant de so perquè aquestes coses poden durar un temps però arriba un moment que la cosa està mira com està Iran i jo vaig al·lucinar a ir en els jugadors de futbol en el capità de l'Iran dient això era una cosa absolutament inconcebible jo diria en un altre moment un no ah. dia absolutament Fano, ningú no? Molt era, impossible que passés. era, i veure això davant de la televisió i tal també t'he duu mira les coses poden canviar i n'hi ha possibilitats de que si la gent s'organitza i se mobilitza la societat pot canviar, no? Jo crec que això són gestos importants. A ver si es bona vesprada. Bona vesprada, perdoneu la tardança, no, un està... problema d'aparcament. Estàvem parlant d'Ucrània, que sabeu que està a prop de l'hivern, ahir ha arribat, nevant i mm. estàvem comentant que n'hi ha quasi dos milions de persones a la zona fronterisa que necessiten ajuda humanitària, però ja. Sí, bueno, és el problema damunt agreujat perquè Rússia, quan s'ha vist que no podia seguir fent la guerra d'una manera, crec, en, en, en el territori, no? S'ha retirat de Gersov i d'alguna zona més que, que, en teoria, jo crec que pensava potser que seria un passeig d'estos... Sí, això ho comentàvem, eh, sí, que sí. tot, tot pensàvem que arribaria aquí en 15 entonces, quan dies. Quan no ha passat eh? això, s'ha pues, dedicat a dir com puc fotre un poquet d'això perquè me faig en cas? Pues, bueno, lo que està fent en l'energia, eh, també hi havia notícies en cura de Suècia també que havia boicotejat el Nord Stream el, el, el passadís del gas per a que pujarà el preu i per fastidiar un poc a tota Europa i també el que està dedicant-se a destruir instal·lacions elèctriques que el que fan és que patisca a Ucraïna el tema de, de l'hivern no? les guerres i tots, tots és que, bueno, és que coneixem la història no? pues, eh, en, en, eixes guerres en eixa zona d'Europa, quan ve l'hivern s'han perdut guerres per part d'exèrcits de, com, pues, com és de Napoleó, com és de Hitler, jo crec que aquest home està pensant en això, no? Veu els documentals o, o té una visió del món d'una manera molt, molt especial i bueno, jo consigui en dir que jo crec que el poble rus, que està patint també una part del poble rus està patint els es desitjos de grandesa de, de Putin i de, i de voler anar en, en una zona en contradirecció, no? És com quan tots van en una direcció i n'hi ha que està en contradirecció i diu, jo tinc la raó, no? Si vas tu en contradirecció de tot el món és que a lo millor tens alguna que fer, no? Bueno, està la geopolítica mundial, avui sentien notícies d'Iran, d'Eurani, de d'algunes de, de coses, i per això jo crec que també les protestes que han hagut en Iran, com dia Xavi, de, de que matar una persona, una dona, dins de les protestes, jo crec que ha provocat un moviment molt fort en, en Iran i crec que al final els pobles de tenen que revelar, però a vegades és molt difícil quan se basen només en l'exèrcit i, en, i en això. No? Entonces, jo crec que estan atacant això per dir ara patireu l'hivern perquè algú se rendisca. La bona notícia quina és? Bueno, la cumbre de la OTAN d'ahir en, en Madrid, en el Consell Este dels Ministres, que, que va intervenir també Zelensky, el que van dir és que l'important és que estan tots units en contra de, de Rússia, no? en aquest cas, que a vegades en Europa això era impensable. No? Països que estan al costat de Rússia, que fins fa no res, estaven en, en, en aquesta zona geopolítica i que, i que, bueno, que ara han vist que n'hi ha que estar en aquesta zona de, de l'espai, en tots els nostres defectes, no? perquè a vegades algú diu no, és que Europa no és perfecta, no? ni, ni, altres països, però jo crec que Europa el que té és un sistema de defensa dels drets humans important, de, de poder viure d'una manera no? i crec que és el que tenia que existir en tot el món. I bueno, sempre ve algú i ens fastidia això i damunt no? conseqüències en, en Ucraïna, en que és el més important, vale? i després de revolt, pues, tot el que estem patint també és altres països de, de pujada de preus i de, de i de tot el que està comportant aquesta guerra. Com esta tertúlia és es transversal, no, no se diu aixina, quan ho sí, sí. toca palos, és es que s'han revelat zones d'Arabia Saudita, no? Està a l'espera, no, Javier? No, este, matí, este matí a les 11. O este, matí, o este matí. Sí, bueno, no he puc... Veure... Jo soc molt seguidor de l'Olimpià, és com saps, algun dia esta setmana, que, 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 per què no estava en Qatar, dic, no? A part de fer altres qüestions, que a lo millor o no, jo no soc de Mundials, que, que m'agrada molt el futbol, soc més d'Olimpià. Però sí que és veritat que seguís un poc tots els esports i sí que és veritat que ha sigut una sorpresa que avui, pues, a l'Aràbia Saudita li guanya Argentina, no? Jugadors eh, i bueno, ara venia sentint que Polònia i Mèxic han empatat i grup no, però dic xe grup el, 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 el grup ara el comanda ara Saudí estan empatats Polònia i Mèxic i l'últim de grup pues, és l'Argentina no? no jo, perquè estan plantes que els països se tenen que revelar doncs pues mira, ara s'ha revelat avui en el futbol ha dit li guanyem a l'Argentina. Però ahir tenim a tot el món enganxat, este matí, tenim a tots els alumnes es que s'agrada el futbol, que són el majoria, i ho diu que una, una companya m'ha dit que ho ha dit d'un gol, quan a marca d'Arabia Saudí, que és per a la classe, és es que... No, és que a, part de Els mòbils revoluciona absolutament tot. que a part d'Espanya i això, però hi ha països com l'Argentina sí, com que arrastren molt. Messi I arrastren molt, arrastre. arrastre molt, i, per Messi, arrestre. per moltes coses, pues arrastren molt. No? Però, però... clar, un, un, mundial, ara, en, que sempre normalment és en estiu, que tot el món està sí. de vacances i tal, realment és una miqueta a de descol·locar. A més, avui, me pareix que 4, fan 4 fan quatre, partits. Quatre partits, des fet... de les onze... Ara a les 8 n'hi ha un altre també, o sigui, la gent... I... No, si estem a perquè al final la competició dura el que dura. El primer... Ahir van haver 3 perquè el primer partit van fer el diumenge inaugural i ara n'hi haurà 4 pues tots imagina, els dies. Imagina, Javier, el, el pròxim Mundial que volen que siguin, en més de 32, no sé si has sentit 42 o 40 equips. No, o... ni ha altra idea de fer-ho cada dos anys, no? perquè la, la... el problema d'això és quin és, que algú veu el negoci, que és el problema d'això, no? i per claro. això s'ha Qatar perquè si no, evidentment, no s'hagués fet Qatar en la vida, i fa 12 anys algú, pues, amb moltes sospites de corrupció en el tema de l'elecció del país, pues, al final s'enduen pues, una tarta molt gran perquè les televisions, pues, al final, els mundials i el... El la, la competició més vista són les Olimpíades, vale? i després d'això pues, el Mundial de futbol. futbol la Super Bowl americana i el Madrid-Barça, que també Efecte. està més o menys ahir, no? bueno, un poc menys, evidentment, però, però sí que és veritat que això dura uns dies i, i ni és una tarta que, que, que té molta gent, no? I al final, bé, bueno, ho estàvem parlant, no? Eh, dirigents de la FIFA que cobren dos milions d'euros a l'any o tres milions, quan l'únic que fan és dirigir, no?, o centrar. Després se queixen a gust dels, dels jornals dels polítics i, i d'algunes coses d'aquestes, que quan veus aquestes coses, aquestes diferències, eh, bueno, eh, crec que, que està molt, molt, limitat. Per això s'ha fet d'ahir i per això també pues, doncs, jo crec que, que bueno, tot el que ha hagut en, en això, no? però en fi, al final al final el que hem que fer és... Jo també soc molt de separar les coses, no? Una cosa és que jo no sé, de fer d'allí, que no se tenia que fer d'allí, no de fer però una altra cosa és que t'agrada el futbol i juguen on juguen, doncs tu veus el futbol, no? I en això jo crec que hem de dependre tots a separar, perquè es que... si no, al final no podrem viure tan bon este que, món. És que, Javier, el problema és que les crítiques venen quan ja està decidit. Les crítiques no, no, tenen que fer-se de fans. Se va decidir fa 12 anys. Claro, o fa 12 anys, sí. dir-nos que volies sí. jugar a futbol allí, però ara dir, no, és que esto, bueno, ara ja està allí. Però de totes formes és una miqueta una situació sí. un poc sí. de postureo, ah, sí. perquè claro. allí van les motos, van els cotxes, va tot, tot va tenis, competicions tot, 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 tot. de tenis, tot, i cada vegada anirà més. Eh? La, la, Supercopa està d'Espanya se va, fa va, va, en, en, Aràbia en Aràbia Saudita en Aràbia sí, Saudí és a dir, que, sí. que, que, a, l'hora de la veritat, pues, hi ha un que plantejar, no per això, sinó realment, plantejar-se les coses globalment i veure quina postura se que en aquests països, no pot ser que que com això és un esdeveniment que és més important i tal, pareix que... I després està, normalment la gent està anant, i ningú diu absolutament res, doncs això ja hauria que replantejar, si, és, si no se va, no se va, no va ningú a res, ni fa negocis ningú no, en ells, però, però, però per això... després també els negoci, i Espanya ven armes, i a l'altre tal, i el, ja gent negocia, i... No, i que Europa tenia que dir, doncs, no anem cap país de la UEFA, però clar, la UEFA també està en la FIFA, claro. i després també el Consell d'Europa a millor té coses més importants que decidir que això, que encara que sigui això important, però a millor també separa, no? Eh, al final, jo sí que veig a vegades un poc d'hipocresia, perquè les Olimpíades també van molts països que no complixen els ah, drets humans, sí, claro. i com competeixen. Entonces, si no separem això, pues, els Jocs Olímpics, llevaríem els Mundials, llevaríem competicions, com diu Xavi, de, de motos, de cotxes, de tot. De tot. De tot. I el que tenim que fer és lluitar perquè això no passe no? I, I, tots els dies lluitar, no perquè vinga un Mundial tenim que criticar a, a Qatar per no complir en el LGTBI, en la gent que està perseguida per algunes coses, en que les dones, que algú ho ha de si el que passava fa 40 anys, eh? de que un, una dona no podia anar al, el banc. a, a treure el, el, banc els diners si no anava l'home, i això està passant allí ¿vale? però així hi ha que volen recuperar el, el, passat i diu que antes se vivia millor tenen que recordar el que passava ¿no? i això en passa allí però això tenen que seguir denunciant-lo el que passa que una altra cosa és que a lo millor dic, pues, eh, la competició una vegada està decidida està allí pues, bueno, eh, si, si al final se va pues, també veurem el futbol ¿no? que és una altra cosa però bueno eh, Crec que és un, de, un debat interessant, però ha, jo crec que n'hi ha molta hipocresia a vegades en, en les coses. T'hi diran que abans... Que n'hi ha gent que diu que abans vivia millor. El que n'hi ha que viure bueno, és, part, és... Algun partit que pot recuperar, sí, no de fa havia... 40, sinó de fa 50, 60, 70. El que n'hi ha que viure és el, el present. Sí. El present. El futur ja veurem què passa. De moment n'hi ha que viure el present que és que... són alguns vivien millor alguns, sí. no tots no, no, és, alguns. que diuen que, és que diuen que se vivien, se sí, vivien millor, alguns. Claro, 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 claro és que... que... I, I, alguns vivien pitjor també d'això el que claro, passa és sí, que sí, ara s'apunten al carro también, de, també, de, de lo que passa sí, també, també. bueno, demà està present el govern de Sant Castelló una cumbre hispano romana a Sant Castelló tu saps alguna cosa, Javier? Eh? saps alguna cosa per contar-nos d'això? Home, sé que bé, sé que la cumbre està i, i sé el motiu, no? El motiu és que la colònia romania en Castelló és molt important. Jo crec que és, una, una, jo crec que és un país que la gent que està s'ha integrat, jo crec que prou bé en, la nostra, les nostres ciutats. Eh, així està el consulat de Romania eh, venint de Vilarral, que va ser, passem, passem, passem per sí, ahí, sí, no? I, bueno, al final jo crec que és important també els llaços en, en les comunitats per, per a que no passen coses com la i Rússia, jo crec que n'hi ha que lligar llaços, i evidentment pues Pedro Sánchez ha elegit el lloc per a aixa cumbre en un lloc on més ciutadans de Romania poden estar, i crec que és important també per a la província, no? Eh, bueno, sentirem alguns que vindran a fer-se la foto i aixes coses, però al final jo crec que és un president del govern que en totes les... Eh, que se l'ha de no estar, avui també al Senat en, en altres coses jo crec que en política internacional està aconseguint coses que altres que ficaven les, les peus damunt la taula, no? El senyor Landar que dia que això l'únic que va fer en esta vida és col·locar nos una guerra d'Iraq, però relacions internacionals pues, eh, eren ixes, no? Un poc més de sumissió a, a, algú. Jo crec que Pedro Sánchez en aquest cas està impulsant Europa polítiques eh, per les ajudes europees, en aquest cas, les cumbres que està organitzant també, pues, jo crec que ens donen un pes al nostre país i en este cas pues, també per la província de Castelló, doncs serà també important i s'ha visita. Xavi, tu que és eh, professor d'institut, si sí, eh, la gent s'integra, és la gent de Romania, s'està integrant bé així a la nostra societat? Sí, de subiters, des, de, alumnes... des del principi que el tema de la llengua, la veritat és que facilita, però és una llengua llatina com, com la nostra. Deprenen de, ràpidament. Eh? De sí, deprenen molt, molt ràpidament i, i en principi la convivència és, és, és molt bona, no? són les que més s'han integrat, encara i Xina, pues, com qualsevol comunitat estrangera, pues, sí que tenen més relació entre ells que en la resta, però, però en principi jo crec que ja la vista està, no? que pràcticament no n'hi ha pràcticament diferències, s'han integrat molt bé, cada vegada s'han pues, eh, comprat pisos així, s'han comprat cases, és dir que, que, que veus que, que s'han integrat en, en, total, en total normalitat i després caldria, gràcies a ells també, la província de Castelló ha tingut un creixement important econòmic perquè si no haurà segut per ells i tot el que han aportat, sobretot en la construcció, pues segurament Castelló no estaria, en el moment que està, que això ho dic jo moltes vegades als xavals en classe, que se parla molt dels immigrants, però gràcies a ells també pues, han contribuït al creixement econòmic, si no, no tenim suficient mà d'obra per i més una, una província com Castelló Xicoteta que té més potencial econòmic que gent té per a, per a treballar no? I, continua, i continua arribant gent no? Així a, a treballar. Un altre dels canvis que hi ha els últims anys eh, fa un parell d'anys que, que Castelló encara està absorbint, encara veus que arriben alumnes, arriben, ara ja no venen de l'estranger, venen d'altres comunitats, de tres comunitats autònomes, que la gent se va desplaçant, i de romanesos ja no venen, però, però sí que continua venint gent de Marroc també, bé, algun continua venint alguna gent. I en principi s'han pues, eh, integrat perfectament, eh, durant els 20 anys, des del 2000 aproximadament, finals dels 90, que van començar a, a arribar i i, i estan tots superintegrats, estudiant en universitats, ja n'hi ha gent que està treballant i, i molt bé, jo crec que és, és un, exemple no, d'integració. Mira, Javier, que Mirarol serà la gent de Romania serà els principals per, Sí, entre per, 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 i Romania són, són, per, volum, són els que més n'hi haurà en, en Vila sí, però, en, en de romanesos mm. és el que més tenim a tots els pobles. Sí, però sí que és veritat que, com diu Xavi, la integració i l'ajuda, no? Ara s'està parlant molt del tema de les pensions i de moltes coses. Eh, sí. evidentment, la natalitat en Espanya ha baixat i té tendència a baixar, perquè no, no creixen, no naixen els, els xiquets i xiquetes que antes naixien, i evidentment la immigració ha passat en Alemanya. A Alemanya eh, n'hi ha a Turquia molta gent i ha contribuït que Alemanya també seguirà tenint, no? perquè, perquè bueno, ha canviat la societat de fa anys, i això és discurs a vegades que es fan, no? és que la immigració és mala, perquè sí, no, el que tens que mirar és que molta gent cuidadora de... de... N'hi ha gent que, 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 a vegades diu que la migració no està bé, però son pare i sa mare la cuida una persona que és d'un altre país. Ai, Saps? ai. És una un altre país. Ai, Entonces, Volia ese, discurs, ese discurs se desmonta. El que passa que la demagogia és tan, tan perillosa moltes voltes que se fan discursos de l'odi al que ve de fora perquè no se coneix o perquè diu van a furtar-me la feina. I al final n'hi ha feines que no farien si no vinguin gent de fora a fer-les. Ni se replegarien els camps, que, que estem patint ara perquè no, no ve la gent que venia antes. En l'època de la pandèmia es va patir de que no podien replegar les taronges perquè no n'hi ha vingut d'aixa immigració i després pues, que cuidadors i, cu i, cuidadores sobretot, també és cuidadores, no? sobretot de, de, gent, de gent major que, que, que els fills sí, sí, no sí. poden sí, sí. o no, que aixina. no, poden fer, doncs pues, tot el món que coneixem te, tenim algun cas d'això, no? I, crec que això és, que, això la integració, jo crec que han fet bé, mm, jo crec que en aquest cas, no? pues, bueno, o sí, sigui, després cada un té les seues costums i les seues coses, però jo el que veig en Vilareal i veig per la província, veig que en la majoria de la gent. Què passa? Que quan hi un cas d'algo que algú que no ha fet bé, pareix que eixe siga el roïn. I roïns n'hi ha ah, en, en, tots els puttos. països, en Uah. totes les professions, en totes les activitats de la vida. Però, claro, eh, quan a algú li passa algo, pues culpar al que no és de si, pareix que siga més fàcil els discursos. Jo, jo abogue per fer un discurs en tranquil·litat de, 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 bueno, del segle XXI, de que al final la gent no se meneja perquè vol de sa casa, perquè el que ha passat és quan, quan va baixar, quan van tindre la crisi de la construcció, molta gent de Romania, ara no n'hi ha tants com fa sí. 20, 20 anys, o, oh, bueno, 15 o 16 anys, perquè van tornar al seu país. Sí, sí. Què passa? Quan parles allí, se'n van d'allí per què? Doncs pues perquè allí, perquè gent que coneixem, que sí, realment sí. amistat, te diuen, no, és que així el problema tenim és que els sueldos són els que són i la, la, la vida, que així mos queixem de la inflació i, i, i suposo que parlarem en un moment de la inflació, però la vida allí està molt més cara. I damunt n'hi ha una sèrie de màfies que contribueixen a que damunt no pugues tindre el que tens. ¿vale? Que, que és un problema també de països que no han acabat d'aconseguir acabar amb unes màfies que damunt la gent que treballa s'endú una part del seu jornal i fa que la gent al final fuixi del seu país. O sea, tu tens que viure on estàs a gust i evidentment altres, també gent tenim així que ara migra perquè a lo millor no els diners, el tema de la sanitat que, que, que falta de metges perquè a lo millor sí, li paguen més diners a l'Anglaterra o en un altre país i se'n va, però això són els moviments ¿vale? per això no n'hi ha que ni de los ni fer un límit però què passa? Que estem en una època que aquests discursos de l'odi al diferent, d'això, pues, jo crec que no tenen que triomfar. I per això jo crec que, que el tema també és important i s'ha visitat. No? Un país, Romania, que damunt està la Comunitat Europea, que s'ha integrat, que, que, que n'hi ha més països que estan i que, bueno, en un moment I moment donat... I que té moltes possibilitats de desenvolupament. Jo m'imagino que una de les línies serà la col·laboració econòmica. Ah, És un no. país que està a punt d'entrar en l'euro, no sé, quan... encara no té l'euro, però no crec sí. que li quede molt. I, entonces, segurament tindrà molta... Estarà en un procés de, de creixement econòmic en tots els països quan entre a Europa. Llavors, m'imagino que serà molt interessant també les possibilitats econòmiques que donarà per, a, per al creixement econòmic. A més, no? ve també el, el, primer, el primer ministre de Romania, ve a veure si a Castelló també. Clar, ja una, que... Sí, jo crec que és una cumbre important, no? Sí. I la és per a, per a que els dos països pues, estiguen... I, eh, I saps eh, què passa, Javi? Jo crec que això també a la gent de, de Romania el respalda un poc estar així. Vore que ve el primer ministre del seu país. Bé, molta gent està així a molts anys i ja se consideren, encara que siguen romanos, però viuen així, són com així, però que vinga el primer ministre del seu país que estigui al president del govern d'ací, com si Sí, un, reconeixement, un reconeixement un poc a la gent que ha vingut i a la integració de, de, de tota la gent. I a l'esforç sí, que han fet, perquè al final han contribuït també el, en els diners que han enviat allà al creixement també del, del seu país, també ha sigut important això. Però, però bueno, això és un tema important per demà i demà pues, trataran un poc este tema a la tertúlia i podré llegir en castell formació. Eh, N'hi acuerdo ja pels pressupostos generals de l'Estat, Javier, tres anys seguits ja. Sí, bueno, és un altre tema més, no? Per això dic que a vegades Pedro Sánchez que és, bueno, pot enganyar-se en decisions, com tot és governar, no? Ah, però, però sí que és veritat que, que en un govern que no té la majoria en un partit, sinó que és una coalició, i damunt tampoc té la majoria, ni inclús la coalició, ser capaços en tres anys, eh, més l'anterior, de poder fer els pressupostos, és que al final t'has de dialogar a la gent. Però és que això mos, han, dit, algunes voltes d'esta tertúlia. El que diga que no s'ajunta ningú per acordar coses és que no està en este món eh? perquè després eh, queixen el, queixen en seguida el, el, i, i bueno, al final aconseguixen treure pressupostos i, i, i fer coses per perquè, la, per a que el, les, bueno, les institucions avancen no? i crec que això és important perquè si no tenim pressupostos creem inestabilitat i ja tenim prou inestabilitat en el món i en tot el que ens està venint però ara no poder tindre això ara eixirà el Partit Popular i dirà que aquests són els de la venda a los independentistes perquè si és amic d'este, és l'altre amic d'este i l'altre amic d'este, i que és, en, al final són tots terroristes, que és el discurs fàcil, que d'Ayuso i de Feijó també, que entrava per a dir que això canviava i seguís fent el mateix discurs, no? perquè algú l'apretarà o perquè hi vol, perquè li naix, i al final, pues, doncs, bueno, igual que pacten tot el món en tota Europa, així el que passa que és que ens falta aquesta cultural millor del pacte que hem fet en ajuntaments, compartit, en uns moments uns uns altres, hem fet en diputacions, hem fet en, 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 en els parlaments autonòmics, i sí que és veritat que la primera volta que se fa en, Espanya un, una coalició de dos partits diferents, però que damunt aconseguissin que altres partits recolzen aquests pressupostos. Crec que és important. I bueno, a partir d'ahí pues, eh, a funcionar. I, i crec que, que, bueno, li dona estabilitat i, i, i després començarem província a província per el que ens donen, el que no ens donen. Però crec que és important que donen un missatge també, a, no només així, sí, sinó a tota Europa, de que Espanya té una estabilitat. Sí, té molt de mèrit, no? El, en la situació política que teníem, ningú donava un duro tampoc per, per este govern en, en, en el resulta, després pues, dels resultats electorals i jo que, sap, que crec que s'ha fet un esforç per tant la gent que està en el govern com els partits que pacten en l'oposició, no? tot el món ha tingut clar que era una oportunitat per a, per a demostrar que se pot arribar a acords i que se pot governar aquesta situació i jo crec que ha sigut tot, tot un èxit des d'aquest de, punt de vista. Una altra cosa, les coses que s'acordin i tal, però al final també el que diu Javier, el més important és la estabilitat, que sobretot en el món que estem i del punt de vista econòmic jo crec que és fundamental. Mira com està Anglaterra i això que té, que té un, un, un partit que, que governa majoritàriament, però aquesta inestabilitat política i aquests canvis el que provoquen al final és eh, un, un aspecte molt negatiu dins de, de l'economia. Jo crec que, que, que ha sigut un exemple de, de com tirar en, en avant. També és veritat que la, la posició tan radical de la dreta jo crec que també ha influït en que la gent s'unisca, dic, pues, mos tenim que unir d'unir-hi -sí així sí, perquè el que ve pues realment no diguem no mos agrada anem a dir ser-ho així no? i això ha fet que que, que, tiren, que tiren endavant jo crec que, que, que és molt positiu no? i per la cultura democràtica jo crec que, que és fonamental. No? El que passa que la dreta, jo ho he dit més vegades així, no està acostumbrada, sempre estava en els dos partits i la nova situació política pues, no, en, en l'existència de més partits el Partit Popular no li acaba d'arribar encara. Li ha arribat en algunes comunitats autònomes i ha fet els seus cambalatges i ahí sí, que, sí que li pareix bé el que fa i no té ningú problema pactar en qui siga, en dreta. Però en altres llocs sí que critica a, a altres altres partits polítics que ja fa molts anys que, que, que han dissat de, pues, aspectes com el terrorisme que dia, que dia Javier. No? Entonces, la situació realment jo crec que, que ha canviat per a, per a bé. No? Estem estem jo crec que en una situació estable per lo menys i aguantarem hasta les properes eleccions, que era lo important, no? Que seran en... durant els 4 anys a final de any, no? Toca a final, toca final de l'any que ve, l'any que ve tenim eleccions múltiples, ah, el, sí, és és maig, sí, sí, maig les que són locals que si no es poden canviar, les autonòmiques el president de la Generalitat té la possibilitat en la reforma de l'Estatut de poder canviar-les. No se suposa que seran al mateix temps, però bueno, tot, a l'altra vegada sí que van ser diferents, però més o menys així, eh? i en moltes comunitats, i després pos pues, a final d'any, si tot va bé i no n'hi ha més entrebat, crec que se farà, i és la normalitat democràtica, no? cada quatre anys fer eleccions. Estan apareixent ja gent que se presentarà a les eleccions, estan apareixent gent, però bueno, encara queda, jo crec que està després de, de les festes de Nadal, està la cosa tranquil·la, no? Bueno, eh, els processos es comencen, no? I els partits pues, també estan pues, en primàries, en coses, però que és lo normal, al final, la democràcia. Sí que és veritat que cada vegada és més complicat també que la gent s'impliqui en, en, política, no? I és una reflexió que avui fem també per un altre tema, eh, perquè, clar, s'ha denostat, a millor, també han contribuït tots també a aixòs a a moviments de què de fer, i al final... Però, bueno, eh, crec que, que ara venen els temps de, de fer les llistes electorals, locals, de la comunitat i de moment i, i bueno, pues ahí menjar-se, agarrar la gent que vulgui participar en política, que al final jo crec que és una, és una part de la vida que el que se mos agarrem per fer alguna copes de més, pues, eh, per això estem, no? i crec que tot el món sé que ser així, i bueno, al final, el, com dic, en una comunitat de veïns, algú ha que ser el president d'escala, algú ha que ser el secretari de l'escala i algú té que anar a dir-li, quan passa algo, a dir-li al, al, fontanero que ho repare. No? I se molt simple això, però és així, no? Al final té que ha haver un, un, una organització que, que bueno, els diners de Ciutadans els, els fiqui i, crec que, bueno, i presentar-se també en projectes que puguen fer canviar els pobles, no? Esperem, bueno, la part meu és que esperem que, que els partits progressistes, i sobretot el meu, pues, puguen aconseguir el major resultat possible i a partir d'ahir, pues, jo crec que la carrera es començarà en gener, crec que es començarà aquesta carrera de, des de gener fins a maig per a, per veure qui guanya en els pobles i després qui guanya la Diputació, i qui guanya la Generalitat i, i a final d'any qui guanya en Espanya. Ja Javier Almasora, com està el tema? Pues, eh, ja pràcticament els candidats ja pràcticament estan tots. Crec que l'únic que falta és confirmar el Partit Socialista, sí, però, bueno. que de confirmar definitivament i la resta, pues, eh, això depèn més que res de la, de la estabilitat política que pugui haver en el municipi. És que, és que no hi ha són els que poden tindre més conflictes o més problemes, són els que ho diuen per al final, perquè per això que els conflictes sempre se diuen per al final, però bueno, en pràcticament tots els municipis ja van eixint tots els candidats i, i ja... Tu sé que veus una haver canvis importants? Canvis importants? Home, pot haver canvis, jo crec que, que des del punt de vista de, del govern dreta esquerra jo crec que no, que, que el, un, majoritàriament jo crec, no sé si és per el tema social de Calma Sora canviat socialment o el que siga, però ja les últimes, els últims anys ja se veu una tendència més a l'esquerra que a la dreta, que això en els pobles de la plana no mos passava tant. Però això ho dia, ja, perquè les tendències estan canviant un poc. N'hi ha una, una tendència més i jo crec que l'únic que, que, que pot canviar és el tema de, del govern municipal, que ara està a que ha tingut un paper molt actiu perquè va pactar final eh, Merche Galí, l'alcaldessa va decidir pactar en Ciudadanos en comptes d'en de, de compromís que el govern que, que havia estat els quatre anys anteriors i això sí que segur que té que canviar perquè Ciudadanos segurament ja... Ha ja no apareixerà, no sabem si se presentarà o no com se presentarà, perquè ciutadans està en una crisi important en el mesura dels pobles que no ha dit res de la llista, n'hi no. ha rumors de si com, si se passen a un partit, si se passen a un altre, els membres de Ciutadans, però l'únic canvi que se pot plantejar és això, no? de, de qui governarà, que jo espere que Compromís tinga un paper important i, i se refagi a coalició d'esquerres que jo crec que no se tenia que haver desfet mai, però bueno, al final eh, pues els, els líders polítics preguen unes decisions, jo crec que se va equivocar perquè Merche pensava que, que agarrant el, el representava, ahir podia captar un cert vot en el futur de, de, del Partit Socialista, però s'està veient que el vot de Ciudadanos al final va al Partit Popular, que realment d'ahir vot al Partit Socialista, per lo que se veu en totes les eleccions, van molt poc ells, però no pot no haver ningú vot, no? I, i al final pues, això pues, segurament canviarà. Jo crec que, que segurament tornarem a a una coalició i ojalà en aquesta ocasió l'encapçal·le compromís i aquesta coalició com va passar fa, fa quatre anys que vam tindre l'alcaldia durant dos anys en el Masora jo crec que va ser molt important i que el més important de tot és el benefici de la gent i el canvi polític que es va produir i el canvi social que això és el més important, no és que guanyi un partit o un altre, sinó que la gent realment no té aquest canvi i no té la transformació, després de 12 anys de Partit Popular pues, realment el Masora necessitava i aquesta transformació que jo crec que, que, que s'ha fet ara Vaig, el meu punt de vista s'ha parat un poc, però bueno, eh, continua a I aquest social que dius tu està produint en el Masora, com se produeix en molts pobles eh, de la província, que ara produeix en el pas del temps, en sí. que, eh, pues això jo crec que a Vilareal em va, sí, passar, va passar al revés. No. Sí, sí, però... No, el tema del compromís, dic, sí, va passar ah, al revés. Ja, ja. Però que, que en Villarreal, per exemple, i, i sa transformació s'ha adelantat uns anys, me pareix a mi. Sí, a nostres, nosaltres... En la transformació el, el canvi social. social. I sí, la gent i... que vota... Jo, jo crec que en No, al, al final el que sí que va passar és que el 2011 pareixia una illa, no? En Diputació era del Partit Popular, els marxillers pobles de la província era del Partit Popular, la Generalitat del Partit Popular, i a l'Estat també estaven, quan vam entrar el 2011 pues, doncs, va canviar, també el govern que estava a Zapatero, va, i novembre va canviar, i pareixíem l'Aldea Gala, no? que sempre ens diuen en Vilareal. Però dic, no, dia que era diferent perquè sí que és veritat que les, les persones al final i, i els, i els partits influïssin per, a, per a fer coalició. No? En Vilareal nosaltres hem, vam governar 8 anys en, en compromís, molt bé, i jo crec que van fer aquesta transformació també des de 2011, eren quatre partits, perquè en els Compromís tenia els dos separats. Però el Javi, bloc, dius el dius bloc deixa'm fer un incisi. Eh, els partits, per les persones. Sí, bueno, a part són les persones com en totes les coses Vull de la vida. Sí, sí. Però, però, bueno, però nosaltres vam governar Esquerra Unida, Bloc, ai, Bloc, sí, Bloc, Iniciativa i Partit Socialista, després van continuar quatre anys també convenant en compromís i ara pues, també vam fer el compromís governar i el compromís va decidir no, en, autònomament i com va voler vale? no, no, jo personalment no veia cap motiu per a que no eh, feren aquest pacte però bueno, el compromís pues, va decidir que no i ara estem en Poder en Vilareal i tenim 14 regidors de 25 entre 32 en el compromís va tindre 10 de 25 i, i també va ajudar a transformar a la societat un punt de vista més de l'esquerra, però sí que és veritat que les poblacions també tenen que governar del punt de vista d'això, però sense oblidar tota la població. No? Jo crec que això és l'èxit de vegades de les poblacions, que passa que a vegades dius, perquè nosaltres en Vilarral, per exemple, el Partit Socialista a nivell nacional tenia un 21-29% i a nivell local té el 48%. Per això també és perquè mm, un ajuntament és diferent al, al, a l'Estat i a la Generalitat Valenciana, perquè al final has de contestar a tot i has que acudir a tots els problemes que hi ha a la ciutat, vinguin d'on vinguin. No? I això és el pas que jo crec que tenen fent els ajuntaments i és el meu consell per a molta gent que quan diuen no, eh, com, què n'hi ha que fer per a... Doncs no ho sé, jo crec que el que n'hi ha que fer és intentar totes les iniciatives que venen, intentar governar per a tots i això és important. Però sí que és veritat que que bueno, jo també espero a la mesura que, que se recupere i s'entende i nosaltres pues, ja vam oferir un moment a, a compromís tamé. i bueno, Castelló també eh, tindrà també, i que hi ha tres partits pues, a veure com, com està Castelló Capital i també influirà pues, tots els partits judicials per a, per a la Diputació. No? I això és el que té que jugar ser un poc ara. No? Que la diputació que Diputació és el que està més en l'aire, Javier. De vosaltres que porteu molts anys en política també. No, a veure, el, el, tema, que... el tema de les Diputacions és que és una cosa reflexionada també per al futur, que no s'ha no no de, no passat un pas. No? Tenim les Diputacions elegides en un sistema del segle XIX. De neu en els partits judicials, que no coincideixen ni en les comarques. Claro. Eh? Per exemple, nosaltres tenim el partit judicial de Castelló, que no mos fa mal, no és perquè no, no vaig entrar al en Castelló de Villarreal, però al costat tenim Alqueries i Burriana, que estan en, en l'altre de la Plana Baixa, que en teoria nosaltres per comarca són de la Plana Baixa. Eh, entonces, eh, bueno, estem en la mesura també, que, que, que també tenim afinitat i tenim problemes comuns, que no passa res, però jo crec que hauríem que, que, teníem que fer una llei d'adequar de, de, de els partits judicials o que són els comarques. Entonces, què passa? Pues que ha... depèn molt d'alguns de, de partits judicials que només n'hi ha un diputat provincial i qui és el que el guanya se l'endú i en alguns llocs canvia el govern només per un dalt o baix en, o per dos vots o 100 vots que, que ha passat de... en aquest temps. Mm. -hmm. Entonces, per això la diputació és complicat dir si va canviar si no va canviar. Jo espero que eh, no faig falta ni arribar ahir perquè molta gent opte per, les, per, les, per meu partit en aquest cas perquè sóc del PSOE però per opcions progressistes perquè tornar a l'anterior, que és el que està, que ara està passant, perquè ara tenim de, de, presidenta del Partit Popular de la província de Castelló a la filla política del senyor Martínez, ¿vale? imputado i tal, en moltes coses, i condenat en, en Lluís, que era la madreta del senyor Fabra, i pareix que hagi de tornar a partit. ¿no? I el Partit Popular, que pareix que, bueno, que la gent s'olvide o no tinga memòria, en esta província jo crec que ha fet molt de mal en moltes qüestions, en poblacions, que, que crec que ha actua d'una manera molt caciquil, en, i, gast, i utilitzant la Diputació d'una manera com un virreinato de, de l'època de... antiga, ¿vale? i jo crec que la Diputació ara no és això, i en els governs progressistes no és això, intentar estan en els pobles, en pitjor o millor en cert, però bueno, té que ser la diputació de tots els pobles. No? I, I crec que tornar al Partit Popular de Fabra, que és el que proposen ara, no? per molt que Feijó ara estiga i per molt que ara fiquen de candidat i tornar a ficar de candidat a la provincia de Castelló el senyor Alberto Fabra. No? I això, aquestes renovacions que fa el Partit Popular volviendo al passat com si fos la regressa al futur, pues jo crec que, que bueno, la gent d'Imeta també té un poc de memòria d'on podem tornar. No? Si, si torna a votar i s'es... I ses és això. Dius, està en l'aire o en l'aire? No, jo crec que va dependir molt perquè la Diputació és elegida indirectament, vale? que és una altra cosa que no sé en el futur si tindrien que això canviar-ho, perquè indirectament, no. perquè és, eh, és poblacions elegissin els regidors i després els regidors són diputats provincials a la vegada, en el qual mm, tenen també la, la tasca d'això, però, però no s'elegís en tota la província, s'elegís per partits judicials d'una manera un poc aixina. No? Bueno, què passa, no, Xavi? Sí. A... Ja. Lo de es, es que és un poble especial i després pues, sí. quan vas entrar en la base pobles tan no, xicotets no, de 40-50. No, 40-50 habitants, bé, ja simplement per a triar un candidat. Ja és, difícil, és, eh? és és tota una història de posar pues, aparells també perquè la majoria de pobles tenen molt poca gent, a millor pareix gent de fora, gent alcaldes de de cap de setmana, que havia sí, d'agrair son... els que vagin, no? però se crea unes situacions polítiques un poc rares, no? que a vegades ha, s'han produït situacions de que us ha presentat el que se presenta un alcalde. Pràcticament, més que el partit, pues, són les persones que n'hi ha el poble i, segons en qui se presenta, pode cantar un diputat. No, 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 I molt més de població. Se, se, ser del poble. O sea, gent que estava en un poble i de moment apareix empadronat d'un altre poble que no està en la ja, ja. vida o que t'empadronen sí, sí. en, un solar. No, això també ha passat en aquesta província que la gent... Pues, quan hi ha tan no. poqueta gent és un sistema una miqueta... Sí, jo crec que el sistema hauria sí. n'hauria que canviar les diputacions, sí. la manera de elegir els diputats provincials d'una altra manera. Tot això... Perquè moltes vegades eh, quasi n'hi ha moments que té la mateixa... Problema, el problema, quin és? Que si no podem, estem quatre anys per renovar el Consell de la Pots no, Judicial, no. no ficar d'acord a partits que no volen Canvia. pegar un pas, no? De, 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 modernitzar les, les coses, és complicat. És, és complicat. que potser, Javier, en 6.000 habitants o 2.000 habitants, tens un diputat provincial d'una zona, mm un, i a lo millor en 200.000 habitants tens dos diputats provincials només, una cosa dices, Que... Sí, bueno, la proporció no és sí, però sí que és veritat que, per exemple, però, la, la sí, zona de, de Partit Judicial del Castelló, de Castelló són molts habitants i elegeixen proporcionalment menys gent. Sí que és veritat que té que ha haver una proporció, igual que passa en, els, en el Congrés o passa en el Senat, en, en algunes qüestions de, de poder compensar això, però bueno, eh, lo que el, el problema és quan s'aprofita això per a, per a fer un moviment de traslladar gent d'un poble a altre per guanyar una diputació, guanyar. i això ha passat en esta província no fa molt, eh? Sí, sí, no, el que té a veure és representar-se en la Diputació de totes les comarques i que ningú s'oblide que, que estan esports, que està l'Auto Mijare, està totes aquestes zones que n'hi ha que tindre, però almenys que tinguin la veu allí, d'un partit o d'un altre, això ja, ya i és cada un. I que el, i que el president, que com, esta, com esta vegada, siga d'un poble i que no siga sempre de Castelló, perquè està sempre havien tingut jo molt... una, una incoherència, això, no? que, la que molt crec que tot és, el Castelló Capital. Sempre fora de Castelló Capital. I això ha sigut una, una sort, cert? jo crec que ha sigut una sort, això. Sí. Que siga sí, d'un... Bueno, sí. Al més jo que no fora, només que no, me no, sí. que era un poc de, de tesoro, no? perquè a vegades Castelló pareix el centre de l'univers, no? Però que sabe, però... I, I hi ha un altre punt de vista, i una altra forma de veure les coses que no té res que veure claro. en la gent que viu així. O sigui que al final som gent de ciutat i ens estem acostumant molt a la ciutat i el món rural al final té unes altres històries completament diferents i quan comences a estar més allí te comences a donar compte de que tenen unes altres problemàtiques, unes altres coses i al final el que ho viu dia a dia és el que ho pateix, el que agarra el cotxe que va vindre així en la carretera plena de neu A o ple de clots o el que sigui no, això, és que... això ah, si no ho veus no... no això és el mateix que per ser president de la Generalitat es vol passar per un municipi i per ser president del govern es vol passar per un municipi no? Ja, ja. Sí, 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 és quan, sí, quan, quan vius el que, que n'hi ha i després realitat. ho pots aplicar en altres administracions que poden ajudar els sí, sí. municipis no? Bueno, el el Puig va ser eh, alcalde del seu poble, va ser diputat provincial, va ser diputat autonòmic i al final va ser pues, president de la Generalitat, o sea, que ha tocat tots els palos i va coincidir en Carlos Fabra, crec, en la diputació. Sí, sí, la primera, la primera de Carlos que, Carlos Fabra, la posició la feia a Puig. Que ahí... N'hi ha ben bons enfrentaments, eh? no? Sí, sí. jo recorde i la gent que porta mais en això sabem, i després va ser Francesc Colomer, és tota aquesta gent que es va bregar en, en la Diputació, sí. en Carlos Fabra ha de tindre bon bagatge perquè les discussions eren bones allí, de tot sí. tipus. Esteu parlant de carreteres, la Diputació ha dit que invertirà 8 milions per carreteres a la província de Castelló. Jo crec que és molt bona inversió perquè tots volem anar als pobles, volem que les carreteres estiguen bé i per això n'hi ha que invertir. I jo crec que és una, una llavor molt important a la Diputació arreglar les carreteres que corresponen a ells, eh? perquè hi ha moltes que no, que no corresponen. No ja veig, a mi m'ha alegrat veure que eren... Jo mira la, el primer que ha fet és, quan ha obert la notícia que mira d'esperança, és mirar la quantitat de diners i recordava perquè era una de les quantitats més, més significatives, que eren uns 5 milions fa 3 anys. Llavors, quan ha vist 8 milions, diu, uf, digue, això, això, va, va millor, no? I crec que és fonamental, és molt important. Encara així, 8 milions crec que són insuficients per tot el que fa oh, falta, claro. però bueno, perquè sempre fan falta més diners, perquè crec que el tema de, de les carreteres i les infraestructures és vital per a tots els pobles de l'interior. La comunicació és el és, és lo més important, no? el, el fer carreteres. No té res que veure, per exemple, de la carretera de, de Culla a Benassal, com està arreglada, com estava anteriorment. No? Això li dona una vida i, i afavorir pues, que la gent se menege per l'interior i tinga moltes més facilitats per poder instal·lar-se, i no solament per a pujar el cap de setmana, que és quan puja més gent, no, gent... i s'està col·lapsant tots els pobles de l'interior els caps de setmana. Sí, però, per jo tinc alguna... Però el, alguna... Per al... el turisme, alguna... turisme al... també és important, a... però alguna, sí. Una... La, alguna companya de, la, la, de, de, la que viu en Culla, que té una caseta en Culla, i ja no pot més de la quantitat de gent sí, home, que clarment. puja aquí de les dovenges. Sí la, la gent va fer la ruta 99. Ja, ja. Clar que sí, per això està. Sí, sí. La la Generalitat ha fet una aposta forta per per estos pobles, la gent vol anar a veure pobles. Ja, yeah, ja. Yeah. So. no què és, que és important que, que, que l'interior, ha... jo vaig d'alguna vegada per l'interior i a vegades pues, pues vaja, en la moto xicoteta que tinc, i ser 25 sí, i donar gust, a lo millor, pel costat del Millars, que puguis, pero fem, les per plaies, exemple, que els les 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 carreteres les... estiguen bé... L'última carrera que hem fet, de... que no és per carreteres, és Montenvall, de Vila-real-Montanejos-Montanejos-Menicàssim, que va per tot el Millars, eh, algunes carreres que se fan també a peu, no? de de, de, de l'interior. La gent que hi és bicicleta tots els caps de setmana, que al final viu l'interior i el turisme, crec que tenim una província que, que tenim un interior molt ric en, en paisatge, en senderisme i en moltes coses i tenim que compartir-ho. Evidentment, moviments de... La gent va vindre a la zona de la costa, ara n'hi ha algun moviment també de retornar, perquè les noves tecnologies és el que tenim que fer també, i crec que això en la Diputació també ho va fer, és ficar moltes tecnologia per a que un pugui treballar des d'algun poblet. Tenim casos d'alguna gent que té empreses molt importants pel món o per Espanya i tal, que a lo millor s'estan pobles xicotets perquè viu més a gust, perquè pot fer la feina des de sa casa al món i al final pues, fer-lo. No? Jo crec que això és un, un tema de la deixa despoblació, pues, tornar a recuperar-la, perquè crec que és important també. I quines anés panaderies i farmàcies als pobles, perquè si no la gent no va... Sí, caixers. I caixers també, també. Que li caixers. Que, que, serveis que estan perdent, que no clar. clar que, no. que estan perdent. Això bueno, cap de no. setmana que tenim? Ens queden... Doncs pues bueno, tenim... 8 minuts, no, Roberto? Tenim Santa Caterina. Ahir anava sí, jo, és... i en el també, eh? També, sí, també dos. Matros Vila Santa que és, que és, és festa d'interès turístic autonòmic, eh, crec que és una bueno, fita important. Jaume I, quan ens va fundar, llevar un tros a Burriana, com ja va fer en Castelló antes, o sigui, aquestes coses del, de d'ací, d'ací doncs dos anys tindrem els 750 anys de, de la Fundació de Vilareal, ja va ficar desmercats no? com, a, com a base de, de l'economia i van eixir d'ahir desmercaders, el primer que va fundar, no? i crec que això s'ha mantès en el temps. I si els tradicions que a vegades diem que tenim que mantenir, jo crec que fires com aquestes són importants, i a més dinamitzen l'economia, veig gent de tota Espanya a ficar les seves parades, ens toca limitar-ho i, i n'hi ha cua d'esperar sempre, però jo crec que és important, no? I s'ha Santa Caterina, i s'ha moca hora que tu saps, Ximo, que sempre se fa, que és agarrar les, si productes no digues de la, per... els productes de, de l'hivern, eh, que pensaven que no venia, i bueno, al final sí que ha vingut algo de fred ja, no? que sempre venia a Santa Caterina, i bueno, al final dinamitzar-nos, juntar l'economia, les tradicions, i, i, que la gent vinga també a, a les nostres ciutats a, a compartir. Ixa fira, este diumenge 27, crec que és molt important, i, i bueno, eh, crec que tota la gent que ve també se fa. Què fa? Doncs pues que ara mm, jo el que estic advertint, com, com la pandèmia a lo millor l'havia deixat un poquet, però ara tots els restaurants estan plens. Això no va dir No, no, no que... és, que, és que avui m'han dit un cas de gent que va a Santa Caterina, ¿vale? però té que, que anar-se'n a, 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 a dinar fora de Vila Real i després vindrà a la fira. O sigui, sea, aquestes coses que, no, que normalment no passen els pobles, no? que bueno, pues sí que ajuda, pues ara és una cosa que el, la gent... El dissabte de... ho tenen difícil, si volem anar a sopar a algun lloc, a Vila Sí, sí, mm. el, el dissabte per la Llonganissà, que també se fa és una tradició també que n'hi ha el dissabte, per, per però després el diumenge dinar també no, hi ha molt de ja... temps. Que, que és, a veure, tens que agarrar-lo molt de temps i, i és comparable pues, a festes de Nadal o tradicions que són més... Sí, s'ha convertit en una festa, sí, sí, com sí, les festes... Sí. Eh? Sí. Sí. En Almasora passa el mateix. També n'hi ha, veritat. Sí. Que... En passa, passa el Massora sí. sí. passa, passa el mateix. Ho van recuperar en la primera legislatura, que jo vaig entrar a l'Ajuntament l'any 2000, mm -hmm van recuperar una fira que havia desaparegut completament i, i sobretot van recuperar el lloc I jo recorde discussions en els companys socialistes que no Dona, estaven molt... D'on era el millor lloc? Eh? Que, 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 no, exacte, que no estaven molt convençuts d'on fer-la i nosaltres des del principi vam apostar per la vila i jo crec que va ser tot un encert perquè, perquè va ser el primer acte després de moltíssims anys que... De, de, de governs que havien pues, abandonat completament aquell espai i demostrar que la vila no solament podia ser un espai per a bous, sinó també un espai cultural per a fer, per a fer activitats culturals i tot el món se va sorprendre, fins i tot nosaltres, perquè ho vam veure ple de gent, no tenia moltíssim apor, jo recorde que va ser una decisió, pues, encara que ara parega tant d'això, so, però en el seu moment, perquè eh, n'hi havia gent que volia fer-la en el centre del poble, digues que en el centre del poble ja n'hi ha massa coses, dir, el que tenim que fer és revitalitzar aquest espai d'una altra manera i que la gent el veiga i realment pues, veure allò eh, tot canviat, com un, a més la vila d'Almasora, des d'aquest punt de vista, crec que és de les millors conservades que n'hi ha de, des de, de, les, de les viles que n'hi ha ací en tota la plana, dels pobles que va fundar Jaume I, que estava dient Javier també, que també tenim vila, tenim el mercat i tot exactament igual en els furs que ens va donar. I crec que ha sigut molt important per a, per a demostrar això, no? que aquests espais antics tenen se valor. Ara falta un segon pas, no? I és realment, pues, el que teniu de restaurants i tal és l'assignatura pendent que n'hi ha en aquest espai, que dona-li vida i dona-li vida és que, eh, per exemple, se puguen ficar restaurants que fins al dia d'avui està prohibit per normativa per aquestes coses que se feien des del punt de vista urbanista pues és un casc antic i tal pues no fiquem restaurants ni cafeteries ni res i és una qüestió que crec que en el moment que estem que estàvem parlant de com canvien les coses sí. crec que seria molt important el començar a plantejar aquest tipus de canvis que crec que els meus companys això ho estan, bueno, jo us si ho estiguin incitant el, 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 el meu candidat que, que crec que, que és molt important no? que ara el futur dona-li vida i que tinga serveis per a que... Ah, per la, tenen. Li han donat vida, eh, Javier? Ja, ja. Sí, bueno, no, i mos coincidit la vila en, en, el centre... O Tot sea, és... passa que és diferent, és diferent. No, la tenim a apartar sí. i a que rebre la vila. Sí que és veritat, sí que, és veritat que, que, bueno, tota la zona comercial i tal, bueno, el tema resta... de les tasques... Que la restauració que ha, sigut... ha, donat vida també al centre. Sí, sí, bueno, nosaltres pues, hem tingut un boom d'això, dificultats, oh. no?, com el tema de les tasques de vila, però al llarg de tota la zona centre, i, i ampliat, s'han pues, creat molts, molts espais eh, gastronòmics i que al final el que fan és que es puguin omplir, no? estan els de tota la vida que seguissin en aquesta societat gastronòmica i ara, però s'ha ampliat, no? En la societat també estava la de sempre gastronòmica, a Siobi, implica més restaurants que no són sols del centre sinó de tota la ciutat i al final doncs, pues, és fer coses perquè la gent vaig al lloc, jo crec que aquest turisme gastronòmic també està i aquest esdeveniment el que valenta més per a, per a, per a fer coses per a que la gent vingui a les nostres ciutats i veja el bé que se menja, no? I jo crec que, que és una cosa que quan vas pel món, <laughs> quan viatges pel món, el eh, que més desitja a vegades és tornar per veure el que menges així, perquè és complicat a vegades en el món, no?, moltes coses. Jo crec que hi ha gent que... I la globalització ha arribat en casos especials. Jo crec que les pizzeries, que vaig a on no vaig al món, són, les pizzes són més o menys iguals, i en alguna cosa més. Però, de, si no, pues, és complicat menjar com se menja en les nostres zones. Pues ja la gent que mos escolta, pues este cap de setmana n'hi ha fires en, en Vilarreal, en la hi ha més pobles que, que sí, m'oblida segur, eh, que, que n'hi ha de moltes coses, i a més a partir d'ara se, se l'activitat comercial en tots els pobles de la província. Sí, és com un abans, és com un avanç del Nadal. Com l'inici del sí, Nadal. Sí, és com venir al fred, la gent estrena roba, que també fa que els comerços de roba eh, puguen estar, i a partir d'ahir pues, ja es comença el que és la Nadal, que també hi ha pues, les seues fires de Nadal, i, i s'envien per a que el comerç també puga reviscolar en un món molt difícil, en compres en internet que, que, bueno, que n'hi ha que adaptar-se a tot el, que n'hi ha ara i bueno, això ha ajudat també a que els comerços... I les llums que... de Nadal també en seguida, no, Javier? Les llums de Nadal, pues sí, però això serà a principi de desembre, encara que, que n'hi ha sempre polèmica de quan les avancem, si és... i més enguany, no, el tema de la llum, l'alcalde de Vigo ha recibit crítiques per, per tot el tema de les llums i tal no, és... però bueno, eh, al final sí que és veritat que, que no saps mai quan encertar si ho fas molt pront o molt després però sí que és veritat que el comerç necessita les llums de Nadal també per a crear un ambient de compra el, el cort inglès nadalenca. de, Nadal de mou el cort inglès sí, que és sí. el que inaugura el Nadal no, el, que sí que és veritat és que s'ha pues, millorat són tots leds ja, i ha baixat molt el que és la factura del tema dels llibres de Nadal, no és com abans que eren tot bon bitlletes, i això també ajuda que se puguen fer i que se poden amixar l'espai comercial de les ciutats. T'ha Xavi i Javier, moltes gràcies per participar en la tertúlia. El dimecres, el dimarts que ve tornem. El dimarts que ve tornem. A tots vostès, moltes gràcies. Fins demà, l'estat de la vesperada. Sí.